One of the pillars of our educational project is the Multilingual Project. We firmly believe that strengthening the English language and using it as a vehicular language from an early age is essential for the development of our students. For this reason, we offer different subjects in this language. Les classes de llengua anglesa es treballen seguint una metodologia on l'alumne és el directiu del seu aprenentatge. En cada sessió de llengua es treballen les 4 habilitats de la llengua, el listening, el speaking, el reading i el writing, sempre fomentant l'expressió oral com el més important per normalitzar l'ús de la llengua. A més, a part de les hores de llengua, fem assignatures en anglès, com drama, arts, psicomotricitat i música. Durant la setmana tenim l'auxiliar de conversa que fa dinàmiques de grup dins de l'aula o agafa petits grups per fer dinàmiques fora. Organitzem i gaudim també festes tradicionals de la cultura anglesa, americana o diferents llocs del món on es parla l'anglès. In the second year of elementary school, students can take the official test of the University of Cambridge. Our students have the possibility of finishing 4th of ESO with the B2 level, the first certificate of Cambridge. Al llarg del curs, a infantil i primària anem al teatre a veure diferents obres de teatre en anglès o fem alguna activitat en llengua anglesa. A més, les colònies a l'escola es fan en llocs on les activitats es facin sempre en anglès. Durant anys hem fet i organitzat viatges a l'estranger perquè els nostres alumnes puguin fer estades en els països on la llengua vehicular sigui la llengua anglesa. A partir de 5è de primària introduïm una segona llengua estrangera.